Bueno, moltes gràcies als organitzadors, al Centre d'Estudis Jurídics, al seu director, en Gabriel Capilla, per convidar-me, i també a l'Àngel per aquesta jornada. Jornada a la qual us felicito sincerament, perquè crec que el que hem de fer és organitzar jornades de reflexió com aquesta, que ens permetin parlar amb claretat, aprofundir en els temes de l'administració de justícia que volem transformar, que volem millorar i que volem reformar. Jo també felicito que hi hagin dintre del departament tants professionals que no siguin juristes. Jo crec que això és molt positiu, honestament. Jo crec que a la Conselleria, al Ministeri, a totes les administracions públiques que s'encarreguen de l'administració de la justícia haurien d'haver-hi molts més economistes, biòlegs i altres professionals, i no només juristes. Això no vol dir només extrajurídics, però sí que crec que això és positiu. I també haurien d'haver-hi professors d'universitats empresarials, professors i directius d'empresa, i fins i tot empresaris que poguessin efectivament aportar la seva experiència des del món empresarial, que és el que jo intentaré parlar avui una mica. És a dir, jo sóc advocat mercantilista i també sóc professor de dret mercantil, i a més, en aquest cas, qui em va proposar per venir a fer aquesta xerrada va ser l'Associació Catalana d'Empresaris Directius i Executius, i per tant, en aquest sentit, doncs, també voldria expressar com un isopinio dintre de la pròpia associació, que és un tret, diguem, o tall d'exemple que podem donar des del món empresarial, però també us puc explicar la meva experiència en l'assessorament d'empreses internacionals, en les inversions que fan dintre de Catalunya o inversions en general que poden fer en altres territoris dintre de l'Estat espanyol, i la seva percepció, i fins i tot percepció que tenen governs internacionals europeus respecte del funcionament de l'administració de justícia, i jo diria més, del marc jurídic empresarial, perquè això va més enllà, tot i que em centraré en l'administració de justícia, també posar algun exemple de com es viu des de fora per part d'una empresa francesa, nord-americana o xinesa, etcètera, invertir en aquest moment a Catalunya, i quines són les qüestions que et pregunten. I efectivament et pregunten moltes vegades, com deia el company, sobre l'administració de justícia, el seu funcionament, la seguretat jurídica, en definitiva, que en cas d'incompliment suposa doncs haver d'acudir a l'administració de justícia, i quines alternatives existeixen. No? Bé, dintre d'aquest marc de reflexió, doncs, hi posaré algun exemple concret també del marc jurídic empresarial. Doncs ens trobem que en les inversions internacionals l'obtenció dels NIEs, l'obtenció de documentació mitjançant poder que necessàriament ha de ser notarial i apostillat en el país d'origen, l'apertura de comptes corrents per iniciar una activitat empresarial i obrir una societat, doncs esdevé un camí realment tortuós. Un camí realment tortuós per les empreses, no? Que no entenen per què és tan difícil a la pràctica, tot i que quan llegeixes la llei sembla molt fàcil tot, però per què és tan difícil a la pràctica portar a terme el començament d'una activitat empresarial per part d'una entitat estrangera sense la necessitat de que els directius o administradors doncs, vinguin aquí a Catalunya des dels Estats Units en tot el procés previ. Clar, si s'instal·len aquí 3 mesos abans tot és més fàcil, però avui en dia tothom pretén no desplaçar-se, i per això existeixen les tecnologies i les comunicacions perquè això sigui possible, i també contractar els professionals adequats dintre de cada territori, en aquest cas, per exemple, els advocats, no? Però no només els advocats, també consultors i altres professionals. Des d'un punt de vista estrictament judicial, i per tant com a introducció, quins problemes ens trobem? Infinitat de problemes, però també dintre dels procediments, per exemple, a tall d'exemple, els temes de competència territorial. Jo aquest és un tema, i de competència objectiva, és un tema que he analitzat acadèmicament i he publicat alguna cosa sobre això, i realment encara sembla, diguem, difícil de comprendre perquè les competències en matèria empresarial, en matèria de dret mercantil en general, o almenys entre empresaris, no estan realment clarament adreçades als jutjats de lo mercantil, i en canvi només tenim doncs la enumeració números clausos de l'article 86 ter de la Llei Orgànica del Poder Judicial.
Per exemple, els contractes entre empresaris. Es troben els empresaris que en un contracte de distribució, per exemple, en un contracte internacional de distribució, han de demandar un distribuïdor dintre del territori, dintre de Catalunya, i potser aquell distribuïdor es troba situat doncs, en una localitat d'un municipi amb un jutjat d'instància i instrucció, probablement amb un jutge substitut, probablement, per tant, amb una oficina judicial que no serà, en aquest sentit, o no estarà prou especialitzada per poder resoldre la matèria. I, en canvi, tenim uns jutjats de lo mercantil on se suposa, i efectivament així és, doncs que els jutges tenen una gran preparació en matèria mercantil. Doncs bé, aquestes qüestions encara estan passant actualment i ens trobem, per tant, amb uns problemes d'especialització judicial per part dels jutges i també per part dels lletrats de justícia, que ho solucionem per una part del jutjat mercantil, però en canvi no li donem prou competències en l'àmbit empresarial que en la via contractual crec que es podrien donar. També un altre exemple, l'execució de les resolucions judicials. Efectivament, jo crec que vivim amb un excessiu garantisme en general en la nostra justícia actual que ens porta a la ineficàcia. Penso que les idees que has posat, David, de donar efectivament competències als procuradors en aquest àmbit és una gran idea, és a dir, el que hem de fer és buscar solucions i una forma idònia de buscar solucions és que professionals motivats que volen donar-les les puguin donar. I així com també probablement hi ha altres competències a nivell de procuradors que s'haurien de redreçar, unes que clarament se'ls haurien de donar és l'execució de les resolucions, perquè l'execució de les resolucions és el que permet efectivament que la justícia sigui efectiva al final pel ciutadà. I si ara estem pensant en les empreses i en l'economia productiva, doncs encara amb més rotunditat. Per tant, això crec que aquí hi ha un llarg camí. I, a més, en aquest cas, com en els altres que es posaré, en dret comparat tenim exemples que realment doncs, podem analitzar i són relativament fàcils d'incorporar. Un altre tall que volia donar-vos és l'absència absoluta de sistemes alternatius a la pròpia justícia, tot i que ja anomenar-los alternatius comença a ser una, en part, diguem, la forma de no resoldre-ho, perquè no haurien de ser alternatius, haurien de ser naturals de resolució de les controvèrsies en el marc empresarial. Lo natural en una controvèrsia empresarial, en un contracte, com l'exemple que he posat abans, entre empresaris, en una societat, en les discussions entre l'administrador, els socis i també fins i tot creditors, seria, efectivament, resoldre-ho per via d'arbitratge i per via de mediació. Per què l'arbitratge pràcticament ha desaparegut? És que pràcticament ha desaparegut, els casos són, jo soc vicepresident de l'Associació pel Foment de l'Arbitratge, de l'Associació Catalana, i pràcticament ha desaparegut l'arbitratge en l'àmbit domèstic. En canvi, ha crescut en l'àmbit internacional. Això per què és? Bé, nosaltres ho hem analitzat i hem arribat a la conclusió de que, per una banda, la internacionalització de l'economia catalana ha influït molt. Quan un empresari català contracta amb un empresari de l'exterior, doncs cap de les dues parts vol un sotmetiment al jutjat d'un país o d'un altre i, per tant, s'opta per l'arbitratge internacional com el sistema idoni de solució de controvèrsies. I com realment els mercats exteriors en els últims 10 anys són els que han permès als empresaris doncs, realment espavilar-se i poder tirar endavant amb la seva activitat empresarial, doncs hem vist un creixement molt important de l'arbitratge internacional. El que també ens ha de fer pensar és que precisament pel caire internacional que té la nostra economia podríem ser una seu idònia, si ens ho prenem en sèrio, per l'arbitratge. Però aquesta és una altra qüestió, tot i que efectivament també s'hauria d'afrontar si volem defensar efectivament l'arbitratge com una solució natural. I quan dic una solució natural, vull dir, home, doncs això ja estava en el Codi de Comerç Antic de Saint-Dandino del segle XIX, avui en dia doncs, això és una cosa molt antiga, però a vegades, tirant de la història del dret, també agafes idees. No? Doncs s'establia que des d'un punt de vista del dret de societats, totes les solucions s'havien d'articular, i les solucions a les controvèrsies s'havien d'articular mitjançant l'arbitratge. Home, això avui en dia no és versemblant, és a dir, no podem imposar l'arbitratge com a solució, però sí que podem establir-ho com un sistema natural
o habitual de controvèrsies i que això ens permeti també alliberar i desbloquejar l'administració de justícia. També cal dir que quan això parles amb els jutges no estan gaire d'acord, no els agrada gaire, perquè pensen doncs, que, vull dir, que potser temes interessants en l'àmbit mercantil se'ls hi traurà de la seva competència. Però bueno, jo crec que hem de pensar efectivament en solucions que puguin ser idònies per l'activitat productiva, perquè, insisteixo, hem de donar una imatge a l'exterior millor de la que estem donant. Millor de la que estem donant. I amb això faria bastant d'èmfasi. Bueno, quina seria la visió des del punt de vista del dret mercantil? Doncs, des del punt de vista empresarial, ens agradaria crear un dret mercantil modern i àgil que recollís les modernes tendències internacionals que són, diguem, habituals en països escandinaus, especialment Dinamarca, però també en el Regne Unit, des de fa moltíssims anys, i que així ens doti dels instruments necessaris per tal que les empreses puguin primer crear-se, després créixer, capitalitzar-se, expandir-se, diguem, amb visió de negoci i orientat aquest marc jurídic cap al negoci. Doncs bé, el mateix des del punt de vista judicial. El mateix hem d'aplicar des del punt de vista de l'administració de justícia i de la solució de controvèrsies més enllà de la justícia pública, també en la privada, com comentaven, l'arbitratge i la mediació. Bé, ja he parlat de l'arbitratge i he introduït algunes idees, alguns conceptes. En segon lloc, jo crec que és molt important potenciar l'especialització judicial en dret mercantil per part dels jutges mercantils. Crec que això ha de tenir un recorregut, diguem, molt més ampli, i no només dels jutges, sinó també dels lletrats d'administració de justícia que treballen i que presten el seu servei públic dintre dels jutjats de lo mercantil. Aquesta especialització ha de donar més competències, com les que dèiem, efectivament, especialment en matèria contractual, per evitar problemes de competència objectiva que ara encara tenim, no? També m'agradaria parlar de la formació dels professionals de la justícia, de la formació dels jutges, dels lletrats judicials, però també dels advocats i dels procuradors, naturalment, però molt especialment dels advocats, que és el que a mi em toca parlar. Ens preguntem per què un advocat va tenir una formació, una preparació diferent o inferior a la d'un jutge o la d'un fiscal. No veiem cap motiu. Si analitzem el dret comparat, a Alemanya, per exemple, Alemanya és el país emblemàtic des del punt de vista de la formació jurídica de tots els professionals del dret, emblemàtic des del punt de vista de que arriben a la màxima formació que a nivell mundial en qualsevol jurisdicció es pot obtenir, no? I per això sempre els que hem estudiat en aquest àmbit doncs posem l'exemple d'Alemanya. Potser no cal arribar tant, però sí tenir-ho com a paradigma. Doncs bé, Alemanya, després de 7 anys d'estudis en dret, després de 7 anys d'estudis en dret i de 2 exàmens parcials, primera meitat de carrera i després al final dels 7 anys, els que aproven els exàmens obtenen el títol, l'equivalent, podem dir, de graduat o llicenciat en dret. Bé, amb aquest títol, aquest senyor pot fer el que vulgui. Pot exercir d'advocat el dia següent, pot exercir de jutge el dia següent, pot exercir de notari el dia següent, de lo que vulgui, exactament igual. Per què? Perquè es considera que la màxima capacitació jurídica, diuen els alemanys, és la que s'ha d'obtenir per ser jutge i que els altres professionals del dret principals, que ells anomenen, doncs han de tenir exactament la mateixa qualificació. I si ho analitzeu, no té cap sentit que sigui d'una altra manera. Com hem d'arribar aquí? Doncs home, lògicament doncs, es poden establir els camins adequats que probablement, i ara veurem alguns exemples, hauria de ser per la via de les escoles. Potser per la via de les escoles, escoles especialitzades, no tant per la via de l'oposició. Jo crec que el sistema d'oposicions és un sistema obsolet que ve del segle XIX i un altre cop, el que dèiem abans, arrosseguem inèrcies, no? que portem segles fent i no ens les replantegem mai i continuem fent les mateixes. No? I ara veurem amb un estudi comparat que vaig fer per una ambaixada europea que ens ho va encarregar doncs, alguns exemples en aquest sentit de com s'accedeix efectivament a la posició de jutge i altres dintre de diferents estats europeus. Bueno, em salto la part, diguem, del dret comparat des del punt de vista del marc jurídic de dret mercantil perquè crec que en aquest fòrum
no és el que més interessa, però diguem que ho podem resumir en el sentit que per constituir una societat, tant a França com a Dinamarca, i altres països també, però especialment he analitzat aquests dos, un país més petit i un país petit, més semblant a Catalunya, i un país molt més gran com és França, doncs el sistema està completament digitalitzat, no hi ha cap intervenció de paper, no hi ha cap intervenció de cap funcionari públic, no hi ha cap intervenció notarial, excepte si s'aporten béns immobles, en el cas de França, però únicament si s'aporten béns immobles, i en poques hores o en pocs dies es constitueix la societat aportant al registre mercantil doncs, la documentació adequada, s'obté un número digital, que és el que permet identificar aquesta societat en tots els àmbits, en l'àmbit fiscal, davant del registre mercantil, davant de tercers, davant dels bancs, etc. I, a més, amb un cost de 50 euros. Un cost de 50 euros, la publicació és molt més cara que el cost inicial, que són 230 euros. No? Això perquè ens fem una idea de com les coses es podrien millorar. O sigui, crec que tenim un recorregut interessant per davant. No? Bé, d'algunes d'aquestes coses ja he parlat i ja m'he avançat abans, com tot el tema de competència objectiva, el tema de les competències dels jutjats mercantils en matèria de contractual, que solucionaria moltes coses, l'arbitratge, efectivament, com a solució preferent o com a solució habitual o natural de solució de controvèrsies, i la formació dels professionals de la justícia. No? La formació dels professionals de la justícia, doncs, amb algun exemple que hem posat, que permet donar, diguem, la màxima formació als professionals que són els agents principals i que participen. I per acabar, veiem efectivament com exemple doncs, en alguns països del nostre entorn com funciona. Per exemple, l'accés a la carrera judicial, el sistema danès. Amb caràcter general, tant el sistema danès com el sistema holandès, com fins i tot a França i no diguem el Regne Unit, el bé exercit exitosament i faig aquest èmfasi, com a advocat durant anys, és el que permet i el que facilita l'accés a la carrera judicial, perquè consideren que els jutges han d'haver viscut el món empresarial, han d'haver viscut directament com pateix el ciutadà quan necessita defensar els seus drets i han d'haver viscut realment el que costa solucionar des d'un punt de vista quan treballes com a advocat pels clients, per les empreses, realment la defensa dels seus drets i interessos. I amb aquesta experiència, no només formativa des d'un punt de vista estrictament jurídic, sinó també de la praxi, efectivament, d'haver viscut aquesta situació, arriben a la posició de ser jutges. No? Això és el que passa en la major part dels països del nostre entorn, amb la qual cosa això ens hauria de donar que pensar en alguna reflexió. No? Per exemple, el sistema danès, el Danish Judicial Appointments Council, és qui fa les recomanacions al Ministeri de Justícia per tal de que es puguin designar els jutges. I bàsicament es designen per currículum, en funció del currículum que tenen, en funció dels seus mèrits que han fet durant la seva tasca i durant la seva vida professional, i molt especialment el seu expedient acadèmic, però també lògicament la seva activitat professional. En el cas de França, ho enfoquen més al sistema d'escoles, com és l'ENA, que és l'Escola Nacional d'Administració, i en el cas de la magistratura, l'École Nacional de la Magistratura. L'École Nacional de la Magistratura és on formen els jutges, és a dir, el jutge no es forma en una oposició repetint temes memorísticament durant anys i anys amb un preparador, sinó que es forma en una escola que realment va dirigida a la formació de jutges. Com s'accedeix a aquesta escola? Doncs també s'accedeix acreditant una sèrie de requisits com un màster en dret, un diploma d'estudis jurídics, volia dir aquí, no polítics. Això és un error. D'estudis jurídics i també es pot accedir en funció d'haver tingut anys d'experiència en l'àmbit de la justícia com a advocat o fins i tot també com servidor públic, com funcionari de la pròpia administració de justícia, que permetrà també accedir efectivament a l'École Nacional de la Magistratura. I el curs dura 31 mesos. I al cap de 31 mesos, en principi, si es supera doncs, aquest curs amb totes les seves fases, doncs esdevé aquell senyor jutge directament per poder exercir. El sistema holandès és molt interessant perquè està encara, com diria, molt més adreçat al mercat
És a dir, serà jutge aquell que tingui el millor currículum possible i serà designat com a tal, i si després no funciona, deixarà de ser. I fins i tot comencen sent jutges a temps parcial, amb una retribució doncs, més limitada, si volen, i després poden esdevenir jutges a temps total o fins i tot, lògicament, també hi ha funcions d'assistent de jutge, igual que hi ha assistent del fiscal, doncs exactament igual hi ha assistent del jutge que es forma dintre de l'oficina judicial i finalment esdevé jutge titular. Et demanen un mínim de 7 anys d'experiència professional com a advocat o altres professions que estiguin dintre de l'àmbit de la justícia i també realitzar un curs formatiu. I finalment el sistema britànic té una comissió que no és una comissió com el Consejo General del Poder Judicial, sinó que és una comissió específica per anomenar d'appointments, judicial appointments commission, és a dir, per anomenar efectivament els que consideren que han de ser jutges, no? I també pot haver-hi jutges full time i jutges part time. I aquí la praxi i els anys de praxi com a advocat, preferentment barrister, però no només els barristers són els que al Regne Unit únicament com a advocats poden actuar davant del jutge. En canvi, els sol·licitors preparen amb els barristers el judici, però no actuen directament, no parlen davant de l'estrat. Normalment són barristers els que accedeixen a la carrera judicial, però no només són barristers, també actualment es permet que els sol·licitors puguin arribar també a la carrera judicial després d'una llarga experiència. Es requereixen com a mínim 5 anys d'experiència, però estan molt millor posicionats els que en porten 20, 25 o 30, i per tant és en l'última etapa de la seva vida professional i després d'una llarga experiència com a advocats quan accedeixen a actuar com a jutges. Bé, això són algunes reflexions de països que tenim aquí a la vora, a una hora d'avió, per entendre'ns, i que realment doncs, no diguem que copiem el que fan ells. Tampoc hem de pensar que el que fem nosaltres està tot malament. Jo també vull dir que, i abans hem parlat de que els polítics, els programes electorals no parlen de la justícia. Bé, jo crec que tenim uns jutges i uns lletrats d'administració de justícia excel·lentment preparats, en general, en general. També penso doncs, que l'accés a la justícia s'hauria de fer d'una altra manera i que això no té per què minvar la seva preparació en absolut, al contrari. Però crec que tenim una carrera judicial excel·lentment preparada. Ara bé, en el conjunt no funciona tot plegat. Això ho hem constatat abans. No funciona. Per què no funciona? Doncs, en part, per la ineficiència del sistema, perquè, insisteixo, ve arrossegant inèrcies del segle XIX que encara no hem superat, perquè a vegades crec que no hem aconseguit, i això hauríem d'aconseguir, que els oficials i els funcionaris en general de l'administració de justícia estiguin més motivats a l'hora de fer la seva feina, i no ens trobaríem amb alguns exemples que hem comentat abans, i en general doncs, perquè tot plegat no porta la coordinació adequada dintre de l'oficina judicial, no? I amb això ens acabem ressentint els advocats i al final els empresaris i en general els ciutadans. Bé, i a partir d'aquí, a la vostra disposició. Gràcies.